momento ainda não vou qualquer. Para e apostou-me na Tanimol e nos espanhóis. 15 col·locats ja d'aquest 4 de 9 en folre que intenten els castellers de Vilafranca. Pujant ja al pis de sisens. I esperant ordres d'altres, aquesta noia que acabem de veure. Suposem que deu ser l'Enxaneta. Suposem, no, segur. Espera l'Enxaneta, sí. Si ja estan col·locats, us veu que va allà a l'alçada dels quins. I l'aixecador... Comença a pujar ara l'Enxaneta, quan els dosos pràcticament ja estan col·locats. De moment el folre que treballa còmodament, que compacta molt bé els terços. Aquí poden veure el cap de colla, Francesc Moreno, Lilla. Vinga, aixecar! Vinga, Castell. Vinga, tranquil. Una mica de moviment normal. A punt d'entrar i a l'acotxador. Es col·loca ara per ells. Hi ha un lluny, un lluny. Està descarregant. Punta passada, però el carreguen. 4 de 9 a folre carregat pels castellers de Vilafranca. El comença a descarregar. Hauran de treballar una miqueta, eh? Hi ha un equip que està descarregant. Si podeu veure el xarxo de colla, però ben desesperat. Sortint ja els dosos i treballant força els vilafranquins. El Francesc Moreno que s'ha tranquil·litzat una mica perquè ja el veu descarregat i estan sortint els dosos i ja tenen pràcticament descarregat el 7è 4 de 9 a folre de la temporada. Sembla estrany el que fa la confiança amb els castells. Un castell que el tenia molt bé, se'ls ha complicat una miqueta el sortir d'enxerat i de cacalló, però el tip ha sigut sortint els dos que han tancat i l'han tornat a cada cost. El foc no s'ha validat. Quins nervis ha passat aquest home. Melilla, que ara ja respira una mica més. Bé, el Melilla crec jo que ho té de tenir assimilat, aquestes coses dels castells, perquè ha muntat amb molts i sap de què va. O sigui, no hi ha hagut cap complicació forta, eh? I, per tant, jo crec que esperava que es descarregués aquest 7è 4 de 9 dels castells. Quina primera ronda. Quina primera ronda d'aquesta diada de la Mercè. Aquí veurem la repetició. El moment que entra... l'acotxador. Aquí no es pot veure els petits problemes que tenia l'estructura. L'Enxaneta que passa ara mateix. És que fins aquí no en té de problemes. És a partir d'aquí que llavors el 5 i el 6è de cara a l'Ajuntament... Ara ho veurem segurament. Treballen una mica desequilibrats. Fins aquí tremolava, però el tremolí, diguem-ne, habitual o normal en un castell d'aquesta envergadura. Aquest pilar d'allà és... Sí, el pilar de l'esquerra sembla que comença a patir. Ara és quan està... Ara és quan pateixen més. Sí, sí, hi ha un quart. Es veu i els sisens, doncs, que en pica-li sortien els dosos i ja es tornen a posar... Se sent el castell, sí, sí. Veus? Sí, sí, fa alguna rebrincada important. Però, esclar, rebrincada de castell. Si això no són pata de cinc, no n'hi hauria cap de castell. I aquí el cap de colla... Expressiu, com sempre, eh? Sí, sí, espectacularment expressiu.